Hola, em dic Eva i treballo al departament de màrqueting de Bacus i m'encanten les manualitats. Aquest any ens agradaria que omplíssiu els balcons de roses per la Diada de Sant Jordi. És per això que us fem una proposta, fer una garlanda de roses. Com veieu, aquí teniu la proposta que està feta amb paper de seda. És molt fàcil de fer i ja veureu. Comencem? Vinga, doncs agafem paper de seda, que el tinc aquí al costat. Agafeu el full així a l'ullat, el podeu doblegar i llavors medim amb un regle 20 centímetres. Li fem una marqueta i tallem així. Molt bé. Aneu tallant. I llavors ens quedem amb aquest tros. Què fem? Ara dobleguem. Dobleguem per la meitat. Primer estirem i el dobleguem. Vale? Llavors agafem un dels extrems i primer doblem així més petit. I després cada cop ho anem fent més gran. Més gran. Dona igual que a lo millor us torci una miqueta. És igual. La rosa quedarà igual de maca. Anem fent així. Veieu? Anem doblegant. Ara el que fem és, veieu? Agafem així i estirem per la part de dalt. Anem estirant. L'aixafem una miqueta i amb una tira. Jo perquè tenia paper crespó de color verd, però si teniu paper de seda, doncs també. Inclús la rosa també la podeu fer de paper crespó, també queda molt xula. Vale, doncs ara què fem? Fem així, enganxem aquí, així mateix, sense cinta adhesiva ni res. Agafem la garlanda, el que he utilitzat jo ha estat ràfia. Ràfia de color marró. Llavors podeu utilitzar també cordill o el que tingueu per casa o una cinta. La podeu fer tan llarga com vulgueu. Llavors agafem així i la posem d'aquesta manera i dobleguem. Sempre mirant que quedi per la part que estigui la resta de roses. Ara només queda agafar una grapadora que tinc aquí i grapar. Bé, ja la teniu. Veieu? Molt fàcil, eh? Vinga, animeu-vos!